Presentem la candidatura Una esquerra de totes per canviar València perquè considerem que ja és hora de fer fora el Partit Popular i les polítiques que ha aplicat en aquests 24 anys. Han estat molts anys, quasi 2 dècades, en la que la seva alcaldessa, Rita Barberà, ha imposat una forma de governar aliena als interessos dels veïns i veïnes de la ciutat de València. Ha estat una política que no ha comptat amb els pressupostos participatius, que no ha comptat, per tant, amb la participació horitzontal de la nostra ciutadania i, a més, ha apostat per uns grans projectes que han endeutat la ciutat de València. Per això pensem que aquesta candidatura és important per a unir quantes forces siguin necessàries per a que el 24 de maig Rita Barberà i el Partit Popular preguen les eleccions. Demanem, per tant, el teu vot per a la candidatura Una esquerra de totes per canviar València, que està, a més, compostada per activistes de tot tipus, sindicalistes, feministes, activistes LGTBI, activistes en els barris. Consideren que totes les lluites són necessàries per a fer fora de forma definitiva al Partit Popular.